de set xiquetes que compartixen una mateixa passió, el futbol. Elles són les jugadores del Club Deportivo Castellón Femení, concretament en Futbol 8, una novetat d'enguany. Els dilluns i dijous són els seus dies favorits de la setmana, ja que és quan toca entrenar. Avui anem a conèixer a les protagonistes d'aquest equip que va segon en la Lliga i esperen arribar molt pronte a la primera posició. Tinc al meu costat a Juanvi. Ell és l'entrenador del Club Deportivo Castellón Femení i del Futbol 8 en concret. Què és això del Futbol 8, Juanvi? Això és una novetat, no? Enguany, així en el Castelló, pues, han tingut l'oportunitat de fer dos equips. Un en la categoria Futbol 8, que són xiquetes que estan des de 8 anys fins als 12. I després tenim un altre equip, que és la categoria infantil a cadete, que són xiquetes ja de 12 fins als 16 anys. Enguany és la primera vegada que el Castelló, diguem que pot fer un equipet de xiquetes tan xicotetes. Fins a la feina no encara hem tingut mai un equip. Molt bé, i en l'entrenament he vist que estuve molt bé, no? Quants dies entreneu? Entrenem dos dies a la setmana, entrenem els dilluns i els dijous. Entrenem una horeta i quart i les nenes pues, se ho agarren amb moltes ganes i quan ha hagut alguna vegada que algun dia pues, per motius de que si plou o per motius del col·legi no poden vindre, les nenes s'enfaden perquè tenen tantes ganes d'entrenar que quan no entrenen s'enfaden. Entonces, pues, nosaltres estem molt contents de veure que la resposta de les xiquetes, si som 14 més els altres 3 que també venen a entrenar, la resposta és total. Venen dos dies i si estic segur que entrenaren 4 dies a la setmana, els 4 dies vendrien. Molt bé, també hem entrat per ahir que aneu molt bé en la posició de la Liga, no? Aneu els segons ara mateixa. Sí, la veritat que la campanya que està fent l'equip està sent molt, molt bonica i més allà d'estar ben col·locats, que és veritat que anem segons, pues, n'hi ha moltes nenes que enguany ja han jugat per primera vegada a futbol i la veritat que la resposta d'elles ha sigut molt bona. Des de la pretemporada, el primer partit de pretemporada que van fer, hasta esta setmana passada, que van jugar contra el San Lorenzo, un partit molt competit contra elles, no han perdut partit. És a dir, mèrit de les nenes, lògicament, que s'esforcen molt cada entrenament i cada partit. Molt bé, mèrit d'elles i també de l'entrenador, no? Que he vist que també pot ser un poquet exigent, no? Bueno, a veure, cada un té una forma de ser. A vegades pues, a un li agradaria ser un poquet més aixina o aixana, però a vegades tens que exigir. Quan estàs en un col·lectiu de gent, pues, tens que, lògicament, pues, intentar a les nenes fer-les veure pues, que n'hi ha que treballar i treballar i treballar pues, per aconseguir el que, per exemple, estem aconseguint ara a la fecha. Que més allà de que les nenes estan trenent bons resultats, pues, també fan molt bones jugades, combinen bé entre elles, se divertixen i gràcies al deport pues, mira, estan entre elles creant un vínculo d'amistat molt interessant. Claro, home, per a ser bon entrenador també hi ha que existir un poquet perquè elles demostren tot el que valen. A veure, jo així t'he de dir una cosa, jo tota la vida he estat entrenant a xiquets i a gent més major que jo. L'any passat ja sí que vaig agarrar un equip de futbol 8 i enguany així en el Castelló i la veritat que estic encantat, en els nenes sempre he estat molt bé, però les nenes és que tenen un punt de són molt atentes, són molt carinyoses i elles tenen moltes ganes d'entrenar, de dependre, de fer el millor possible i elles, pues, claro, en les ganes de jugar i de passar-se-ho bé, pues, a vegades que t'has d'emplear a fondo pues, per a que te facin un poc de cas, però de totes formes és un grup fenomenal, les 10, les 14 que tenim, les 3, 17, és un grup fenomenal, les xiquetes se ho passen molt bé i els papàs també estan donant una resposta molt bona, molt deportiva i jo estic encantat d'esta temporada. I com a entrenador tens alguna tàctica específica per arribar al primer puesto molt prontet? A veure, això és una cosa que els entrenadors, especialment jo, no tinc ninguna tàctica. Això són coses de que l'entrenador intentem en els entrenaments dir-los a les nenes les coses i després elles són dins del camp els que són els que fan les coses. Hasta la fecha el mèrit que té l'equip no és per l'entrenador, és per les nenes, els que juguen els partits són elles. Entonces jo intente ajudar-les i bueno, pues la tàctica és de jugar i passar-m'ho bé i fer-lo el millor possible. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta sort i molta energia també per a que arriben a lo més alt. Moltes gràcies a vosaltres. Anem a conèixer un poquet més a Anna i Nerea.
Ana es delantera y Nerea es portera. ¿Qué tal, chiques? Bien. La temporada y eso está bien. Bien, estamos jugando bastante bien esta temporada, que algunas niñas pues han empezado a jugar este año y lo están haciendo bastante bien para empezar a jugar este año. Me ha dicho el entrenador que no os queréis perder ni un entrenamiento, ¿no? No, porque nos encanta entrenar, porque nos pasamos muy bien y pues estamos todas juntas. Y también son bastante importantes para que luego los partidos estés convocada y sepas hacer lo que has hecho en los entrenamientos. A ver, tú que eres portera, bueno, me ha dicho que vais muy bien en la liga, pero ¿te mete muchos goles? Dinos la verdad. No. Llevamos solo 4 cada una. Bien. Te paras tú más que otra cosa, ¿no? Sí. ¿Y qué más me contáis? A ver, contadme un poquito. Me han dicho que es la primera vez que hay fútbol 8 femenino y que también hay chicas nuevas, pero que os lleváis muy bien todas entre todas, ¿no? Que habéis hecho muchas amigas. Sí, pues es el primer año que hay fútbol 8 femenino. Hay fútbol 11 también, pero el femenino pues se ha montado porque el fútbol 11 hubo un tiempo que sí que estaba, pero se quitó. Y fútbol 8 sí, pues lo han montado este año. Que yo creo que han hecho muy bien en montar también un fútbol 8 porque ha habido unas niñas de aquí que estábamos en otro equipo que era de chicos y ya nos teníamos que ir a un equipo de chicas para poder seguir jugando a fútbol. Muy bien, y os hemos visto también entrenando. ¿Qué es lo que más os gusta del entrenamiento, de jugar a fútbol? Los chutes a portería y marcarla ya. Me gusta que me chuten y también me gustan los ejercicios de posición para correr. Bien. Y ahora, cuando acabéis el entrenamiento, ¿luego ya tenéis otra vez ganas de que vuelva a ser jueves para volver a jugar? Sí. Muchas. He oído que dentro de poco era el cumpleaños de alguien. ¿De quién era? Mío, de mi hermana y de Irene, una que está por ahí. El tuyo es mañana, ¿no? Sí. Pues bueno, felicidades y a ver si les invitas a todos al McDonald's o a tomar algo por ahí, que les he oído. Gracias. Muy bien, chicas, que vaya muy bien y mucha suerte. Adiós. Gracias. Estoy casi súper bien acompañada en todos los chiquetes del Club Deportivo Castellón. Ahora, de los que tengo casi, ¿a quién es la que más le agrada hablar? Ahí más está, o menos. Ahora, ¿tú cómo te dius? Marta. ¿Y qué tal, Marta? ¿Cómo la el entrenamiento? Molt bé. Me lo pasé molt bé, els meus amigues. ¿Tú quina posició tens? Jugué de lateral esquerre. ¿Y te agrada esa posición? Sí, me lo pasé molt bé. Jugant partits i tot això. I en l'entrenament que heu fet? A veure, contava un poquet. Hem passat la pilota i després no sé... Hem fet un partidet. I qui ha guanyat? Que he vist ahí camisetes verdes. Com ha anat això? Els grocs han guanyat. Hem guanyat. Bueno, per si el pròxim dia igual guanyen els altres, no ho sabem. Sí. També m'han dit per ahir que cada setmana hi ha una que és capitana. Sí. I aquí li agraem més ser capitana. A totes. I la capitana què fa, vore? Pues fa, diu ordres que tenen que fer les demés, que no fan. O fa els estiraments, o tot. Pues agraeix ser capitana per a manar un poquet, no? Sí. I què més pot fer la capitana? Pot manar els estiraments i què més feu? Ajudar a l'entrenador. Quan estan els partits, per a elegir camp. Sí. Fa lo de la moneda. Molt bé, tira, fa el sorteig que tira la moneda a l'aire. I quan és el pròxim partit? El pròxim partit quan toca? El dissabte que ve. A Teruel. No, a Soneja. I esteu preparades ja per a aquest partit? Sí. Teniu que guanyar, no?, per a ser les primeres. Sí. Tenim que guanyar contra el Vetera. Perquè són les primeres. Vamos, que el dijous vos teniu que ficar les piles sí o sí, no? Sí, i el dissabte també. Home, el dissabte més encara. A veure que les d'allí les tinc un poquet abandonadetes. Ui, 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 ja m'estan fugint. A veure, per així, hi ha alguna que li agraeix el capitana també? I a tu per què? Perquè, pues, pots... ¿Puedo hablar en castellano? Sí. Porque puedes ayudar al entrenador... Puedes organizar un poco y eso, y pues, a ver, mola ser capitana porque en los partidos llevas el brazalete y eliges y eso, está guay. ¿Y tú en qué posición juegas? Yo de portera. ¿Y te gusta? Sí.
¿Te meten muchos goles o paras tú más? Yo paro más que me meten. Muy bien. ¿Esa es la idea? ¿Esa es la idea? Vamos, with goals. 4-4, sí. ¿Hay sonores? Podeu estar contentes. Ahora es así, en cada no me han parlat. Me fue un huequet, pero así. Leire Fuchit. Pobreta. Ahora, ¿tú cómo te dius? Candela. ¿Y tú de qué tú eres? De banda dreta. De banda dreta, muy bien. Y antes me habían dicho que vos agradez mol, vindrás a entrenar a mesa. ¿Tú también te agradez mol? Mol. Y son mol amigues, ¿no? Sí. Escoltad, pero ahí que venen mols cumpleaños. ¿Qué no va a hacer? Es que cumplen años, porten chuches y... Mañana. Es que cumplemos nosotras tres el mismo día, mañana. ¿Les cumpleañeres? Ella es mi hermana. Ah, muy bien. ¿Les cumpleañeres pueden correr un poco menos, no? Ese día. Pueden estar mes descansados. No, tienen que correr mes. Sí. Tampoco corremos tanto, ¿eh? Una vuelta, dos y ya está. Ah, bueno. No tenéis privilegios, ¿no? Si cumplió años. Bueno. No. No. Por desgracia, no. Ahora, chiques, ahora de despedida, voy a escoltar. Sí, el grid de guerra que teniu per ahí montat. Ahora, ¿me lo enseñeu? A ver, pero me conteo y yo también el fat. Vale, ¿qué tiene que hacer? Ella dice, vamos a jugar y nosotras sí, vamos a jugar, sí, vamos a jugar, sí, todas a la vez, pam, pam, orellut. A ver, vamos a jugar, sí, pam, pam, orellut. No, tres veces vamos a jugar, ¿vale? No. Bueno, ahora si ufas bien. Esa amenaza yo la primera. Tres, una, dos y tres. ¡Vamos a jugar! ¡Sí! ¡Vamos a jugar! ¡Sí! ¡Vamos a jugar! ¡Sí! ¡Pam, pam, orellut! Estic así en Miguel. Ell es el pare de Ana y de Micaela. Bueno, Miguel, vostè es un dels pares que venen así a patir, pero per a recolzar les seves filles en el entrenament, ¿no? Ay, si no es, patim prou de fred, pero después nos divertim molt en el camp, ¿eh? Es veritat això. Com penses que estan les xicoles ara en el futbol? Com les veus? Perquè jo les he vist molt bé, que entrenen superbé, que són totes unes cracs, ¿no? La veritat és que sí, s'ho prenen molt en sèrio totes i fan un bon entrenament i juguen amb moltes ganes sempre. La veritat és que estem molt contents amb les xiquetes. I les teves filles, en quina posició tenen el camp? Una juga de portera i l'altra de delantera. Molt bé, i tu en casa les recolzeu també, les apoyeu. Què feu per a motivar-les per a que vinguin així a jugar? Perquè jo he vist que estan totes supercontentes. De fet, m'ha dit l'entrenador que ja és dilluns i tenen ganes una altra vegada que sigui dijous per a vindre així. De fet, són elles els que es tiren de nosaltres per a que vinguin. Ja que sempre estan emocionades elles per vindre, no hi ha cap problema. Elles sempre venen amb moltes ganes. Elles, les meues i totes les xiquetes en general, la veritat és que sí. Molt bé, Miguel, i penses que agafarà la primera posició pronta? Jo crec que sí, no? Jo espero que sí, perquè estan jugant prou bé i ara tenim uns partits que pensem que van ser més fàcils que uns altres i esperem agafar la primera posició en breu, ja veurem. Molt bé, doncs moltes gràcies i molt d'ànim, també. Moltes gràcies a vosaltres.